descobreix l'aventura del cigne Panxo i el seu viatge per conèixer el sol. Un aprenentatge que ens parla de com aconseguir allò que ens proposem a la vida. A Crisolets veiem l'educació com una llavor que posem en tot allò que fem, tant en el contingut com el missatge del nostre escolta-contes i tallers vivencials.